falta de pràctica, perquè esta joventut... Nuestra fiesta, que no es la falla, ni la música, ni las carrozas, serpentinas, vaquillas, ni cohetes. Rogamos la presencia del señor alcalde y del presidente de la comisión de 1984. Reina del Foc, Fogueres, 1983, María Luisa Buigues Agrasot. La reina Fabiera, 1983, la señorita Rosa María Cardona Pedrós. La señorita Pérez Rivera. La señorita Patti Sancho. Seguidamente la señorita Inés Cardona Ros. La señorita Rosa Vallés. Segunda dama de honor, Paqui Palero. Primera dama de honor, la señorita Pina Mata Rubén. Regina del Foc, 1984, Pere Andrés Cardona. Banyats per l'element terrenyà, que em descobrís d'alegre quan ja hi pense en la nova i propera festa de Sant Joan. Senyorita Rosa Ballull Bonifer. La senyorita Rosa Bertomeu Borja. La señorita Vicente Bonifel Fuente. Señorita Paqui Buigues Vídez. La señorita María Jesús Melgar Torres. Señorita Toni Vizquert Solideres. A la señorita Pepa Caselles Vaz. Segunda dama de honor, Gina Caballero Baró. Dama de honor, la señorita Pepa San Cholby. Regina Xaviera, 1984, la señorita Chao Torres Espasa. Amb tot el poble de Xàbia, no ens podré oblidar.
Agraïc a la comissió i a tota la cort la seva especial amabilitat i dedicació a mi, a Fina com a tota Sàbia. Aquesta nit tinc l'honor d'entregar-li tots els distintius que jo orgullosament he lluït a la nova reina Sàbiera. Claro, acabes de ser elegida reina de Sàbia. Senyora Anna Mors. Bona nit. Per suport que jo no sóc l'alcalde, l'alcalde és Enrique, però per motius familiars i particulars no s'encontra molt bé avui, està un poc malalt, ell no ha pogut vindre. Aunque a trancas y barrancas, la Comisión de las Fogueras se presenta ante todos ustedes para... Pedimos la presencia de la vicepresidenta, presidenta de la Comisión 1984 y teniente alcalde. Reina Sàbiera 1983, Ángeles Molina Buigues. Reina Sàbiera 1983, Sandra Cardona Hamilton. Y luego la dama de honor, Ángeles Inmaculada Cruáñez Chorvia. La reina Sàbiera 1984, María Teresa Cardona Civera. Ahora le hace una entrega de un regalo la reina saliente a la reina actual.
ser contra els governs i aleshores es fa... Thank you.
Gràcies.